El Palau de la Música de València està avui d'aniversari. Complís 25 anys des que va obrir les portes. En este quart de segle ha acollit més de 8.000 concerts i s'ha convertit en tota una icona de la ciutat. Per este emblemàtic escenari han passat les millors batutes, les millors veus i les formacions més destacades del panorama musical. A les portes està Carme Bor. Carme, com van a celebrar les bodes de plata? Molt bon dia. Van a celebrar-lo d'una manera molt original. Ens té preparada el Palau esta vesprada una sorpresa, repetir el mateix concert amb el que va obrir les seues portes aquell 25 d'abril de 1987. Avui a la Sala Iturbi sonaran peces de Falla, de Palau i el concert d'Aranjuez del mestre Rodrigo, interpretats per l'Orquestra de València i també pel Cor de la Generalitat. L'alcaldessa de València lliurarà la medalla del Palau a l'Orquestra de València, institució que precisament té la seva seu ací al Palau de la Música. Un repertori únic amb el qual es vol repassar el que ha sigut aquests 25 anys d'història del Palau de la Música, que s'ha convertit en tot un referent internacional. Vora 10 milions de persones han disfrutat de la seva programació, han disfrutat amb les millors veus de tot el món, les millors batutes, les millors orquestres i també formacions musicals de tota classe. Avui és un dia molt especial per a fer la vista arrere i recordar com va néixer este Palau de la Música, convertit en tota una icona de la ciutat de València i que va començar a transformar també el vell llit del riu Túria. Al tram 10 i 11 d'un desconegut jardí del Túria, les grues treballen en els fonaments d'un edifici singular, l'esperat Palau de la Música de Valencia. Se puso la primera piedra, se empezaron a traer orquestas importantes, pero que sobre todo quien ha hecho Palau, quien ha hecho Melómanos, ha sido la propia orquesta, la programación y también el cariño que nos han dado todos los valencianos. 25 anys després per així han passat grans batutes, grans veus i grans orquestres. Estrenes per a melòmans i actuacions per a tots, com les audicions per a escolars o els cicles de música en família. Un palau obert també al jazz, flamenc i altres tendències. La curiosa ampliació subterrània de 2002 ha permès crear l'àrea dels músics, camerins, sales d'assajos. L'Orquestra de València, amb seu al Palau, és un dels eixos de la institució, un planter de 106 músics y una de las mejores formaciones del Estado. Para mí es lo más importante para que salga desde el escenario, es que tocamos desde el corazón y que esto llegue al corazón. Tal com va fer el 25 d'abril de 1987, este any tornarem a sentir el mateix repertori, entre d'altres este concierto d'Aranjuez, i la sala, com tantes vegades al llarg dels últims 25 anys, tornarà a omplir-se de públic i de música. Cullera estrena avui el seu primer festival de